Te sent? Sí. Mira, des del Centre Penitenciari de Dones tenim moltíssimes coses a explicar sobre aquest tema, però no patiu, no ho farem, no ho farem, no patiu. El que sí que volem dir és que la competència parental és un dels eixos vertebradors de la programació continuada del Centre Penitenciari de Dones. És a dir, tenim activitats continuades amb aspectes que les companyes aprofundiran amb ells. Malgrat que s'ha de dir que la manca de competència parental no, en molt pocs casos forma part de la teologia delictiva d'una persona. I llavors ens direu, bueno, i si no forma part de la teologia delictiva, la pregunta és per què esmerceu tants esforços? Un departament de mares, amb activitats, amb no sé què, un programa específic, tot això. Això ho fem perquè el Codi Ètic dels Professionals d'Execució Penal ens dona tres principis rectors. El primer, és, està a la base 32, si algú vol mirar-ho. El primer és la preeminència de l'interès dels menors. El segon, la integració de la familiar i social dels infants, també. I la tercera és la previsió de totes aquelles situacions que puguin perjudicar el desenvolupament personal dels menors. Què fem per desenvolupar aquests tres principis rectors? Fem accions externes, és a dir, cerquem col·laboracions. L'Helena ja ha comentat una amb l'aspecte artístic. També busquem col·laboracions que incideixin directament en la millora de la competència parental. Estem ara reprenent una que havíem perdut abans de la pandèmia, que és una associació de mestres jubilades, que es diu Rella, que el que fa de vegades és pal·liar la manca de referents. Elles, no sé si hi haurà alguna per aquí, es defineixen a si mateixes com unes àvies qualificades. És a dir, que aquesta funció de referent la fan elles d'una forma és molt pedagògica. D'altra banda, tenim una acció institucional que la consistiria en aplicar el principi de flexibilitat de l'article 100.2 per afavorir la competència parental. Una d'elles és fer article 100.2 per tenir cura de la família, i hi ha una altra que explicarà l'Esther específicament. No us faig un spoiler d'això. D'altra banda, els altres dos eixos són una intervenció específica al Departament de Mares, que ens explicarà l'Esther, i una intervenció encara més específica amb un programa que fem continuadament. I us passo la paraula. Ja està. 3 minuts, eh? Con 2 me basta. Bueno, hola, sóc Sílvia, sóc educadora social al Centre Penitenciari de Dones i us vinc a explicar molt breument el programa psicoeducatiu de dones, que com bé diu el nom, és un programa que s'ha creat per dones. ¿Vale? Aquest programa comparteix aspectes comuns d'altres programes que es porta a terme a altres centres amb homes, però es fa amb una metodologia i un enfoc diferent, ¿vale? Ja que es considera que les dones empresonades requereixen un treball de rehabilitació des d'una altra dimensió i amb unes característiques pròpies, ¿vale? Diferent a la que poden tenir els homes. Amb aquesta intervenció, a part d'incidir en el delicte i els factors que han portat a la dona a delinquir, també treballem molt les repercussions que té aquest delicte tant amb la societat, amb la família com amb elles mateixes. El programa s'estructura en 50 sessions, 50 sessions i 7 blocs. ¿Vale? L'objectiu d'aquest programa és dotar d'eines i recursos personals a les internes per tal de que puguin preparar-se per la vida en llibertat i per quan surtin, doncs, d'una manera òptima. ¿Vale? I també s'intenta treballar les necessitats específiques d'intervenció de les dones incorporant de manera transversal, tant amb els continguts com amb la metodologia, la perspectiva de gènere. Vale? I ara us diré, bueno, llegiré breument els 7 blocs que treballem i 4 pinzellades de cadascú. El primer bloc és la presentació i cohesió grupal, que com a qualsevol programa, pues, el que s'intenta és crear un ambient, pues, i un clima de confiança, de respecte entre elles i que, bueno, una cohesió de grup. El segon bloc es diu socialització i gènere i es parla de la identitat de gènere, dels estereotips i rols de gènere, de les desigualtats i discriminacions de la dona i de les relacions de poder. Després, el tercer bloc és de competències psicosocials, on treballem competències afectives i cognitives per prendre consciència dels recursos personals que cadascuna d'elles té. Ara treballem, doncs, habilitats socials, motivació pel canvi, resolució de conflictes, autoestima, etc. El quart bloc es diu responsabilitat, violència i empoderament. Aquí treballem molt la victimització, perquè, bueno, un aspecte que a mi curiosament em va sobtar, però és així,
és que darrere de moltes dones que estan complint condemna hi ha episodis de violència psicològica, física i d'abusos sexuals al llarg de la seva vida. ¿Vale? En un moment o en un altre han patit algun tipus de violència. I moltes vegades la comissió del delicte han comès el delicte per sortir d'aquells ambients de violència o repressors que estaven vivint. ¿Vale? Això és una cosa que a mi em va sobtar molt, però és així, és una realitat. El cinquè bloc es diu prevenció de la salut sexual i reproductiva de les dones, estil de vida positiu. Aquí treballem temes sobre salut sexual, trencant estereotips i prejudicis i intentant que cada dona visqui la seva sexualitat de la manera que ella vulgui i lliurement. ¿Vale? Aquí també comptem amb el suport de la llevadora, que ve al centre, que fa una sessió amb elles on parla molt més concretament de malalties de transmissió sexual, de mètodes anticonceptius, etc etc. Després, un altre bloc es diu dona, mare i presó. Vale, aquí treballem temes relacionats amb la maternitat en general, vale, i el que una dona pot escollir ser mare quan ella vulgui i ser mare. Vale? Però també treballem molt el fet de que ser dona i estar empresonada no és incompatible amb ser dona i ser mare. Vale? I també parlem molt sobre l'impacte que crea el fet d'entrar a presó per als nens, no? De que mi madre està en prisió, ostres, esto es duro de llevar, i ajudem a les mares a com enfocar aquesta primera visita dels seus fills al vis-a-vis o com explicar-los que estan a presó, ¿vale? Que ho han de viure pues, bueno, com una realitat. I moltes vegades tendeixen a amagar-la i bueno, pensem que no és positiu. I l'últim bloc ja és el de retorn a la comunitat i és on intentem que bueno, pues posar aquelles, quan surtin, posin en pràctica pues, tot això que han après al programa i que deixin enrere pues, aquest estil de vida delinqüencial o aquest estil de vida que els ha portat a presó. I com a conclusió molt, molt ràpida meva és que bueno, jo fa molt poc que treballo amb dones, he estat molts anys treballant amb homes i la veritat és que és una experiència molt, molt enriquidora. ¿Vale? Quan fem les sessions del programa, és veritat que hem de fer les sessions que marca estrictament el programa, però es crea ja un espai que amb homes a mi no m'havia passat, on elles parlen molt, entre elles s'ajuden molt i és un espai que elles et diuen molt necessari, no? Perquè poden parlar lliurement del que volen, se senten escoltades i, no sé, i per mi és un programa molt xulo. Ja està. Bueno, hola, encantada, sóc l'Esther, sóc educadora social i en aquest cas estic fent d'educadora infantil al Departament de Mares. Bueno, explicar-vos que és l'únic centre que té un departament especial de mares i fills a tota Catalunya, això no implica que no hi hagi a la resta d'Espanya, però bueno, les edats compreses d'aquests infants són de 0 fins als 3 anys, abans era fins als 6, però es va considerar que bueno, per particularitats i per com eren els infants i bueno, tot el que és la memòria, veien també les diferències, per exemple, amb altres nens i tot, doncs es va considerar que millor era fins als 3 anys. Bueno, el Departament de Mares, perdoneu si vaig molt ràpida, però és que com anem una mica justos de temps, vale? Bueno, al Departament de Mares poden accedir les mares que estan empresonades si van a tenir un fill o una filla mentre estan a presó, o bé mares que han d'ingressar a presó i sol·liciten que el fill menor o filla de 3 anys pugui ingressar amb elles. Això sempre es valora amb l'equip, amb el centre i tot, i es considera el que és millor per l'infant. D'acord? Bueno, us explico una miqueta com és l'estructura del departament. D'acord? Les estances són com habitacions, bueno, són habitacions en les quals la majoria tenen el llit, armari, algunes tenen una pica i algunes, quan, per als infants més petits, tenen el que és... Ai, perdó, que no sé si s'escolta. Vale. Vale. Tenen també una dutxa dintre de l'habitació i després fora tenen diverses estances en comú, que són la sala de nens, on tenen joguines, contes i tot, bueno, tot que és en referència als infants. I després tenen una sala de mares, una cuina,
el lavabo i també un pati on bueno, tenen mobiliari infantil i poden jugar. Perdoneu. I bueno, després comptem també dintre del centre penitenciari amb un, bueno, amb una llar que hem gestionat, és com un petit pis on també hi ha una sala per jugar, hi ha un lavabo, una petita cuina per si hem de fer biberons o algunes papilles i això, que és quan venen els infants que ja són més grans de 4 mesos però que encara no van a l'escola. I després tenim també una col·laboració amb l'Escola Bressol Municipal COBI, que està aquí al costat, bueno, està al costat de la presó, a la qual van alguns dels infants del centre penitenciari que ja tenen edat escolar. Ens guarden 7 places cada any perquè puguem anar a inscriure els infants i van fer també des del curs 2011-2012 va sorgir un projecte que era el projecte de col·laboració entre l'Escola Bressol Municipal COBI i el Centre Penitenciari de Dones. Llavors, és una col·laboració molt bonica, bàsicament perquè bueno, és, els nens que estan a la presó poden sortir, van a l'escola, socialitzen amb altres infants que no estan empresonats i, bueno, perdoneu. Les tutores, per exemple, quan venen durant el curs escolar fan 3 visites al centre, sobretot per les mares que no poden sortir a buscar els seus fills a l'escola, com seria el cas que m'ha explicat el 100.2, d'acord? I venen i expliquen una miqueta com va el desenvolupament del seu infant, si està fent una evolució, si està canviant, si juga més, si parla, si ja va al lavabo sol. Són coses que bueno, a les mares la veritat que ho agraeixen molt, bàsicament perquè és un procés que elles no poden viure des de presó. O sigui, és una evolució que no poden anar cada dia, vaig a buscar el meu fill o la meva filla a l'escola, parlo amb el tutor i m'explica què tal. Llavors, és una manera de fer una evolució d'aquests avenços que està fent l'infant a l'escola. Llavors, nosaltres també fem de vincle entre l'escola i el centre penitenciari, sobretot amb les mares, perquè els expliquem una miqueta tot el que ens expliquen les mares cada cop que... Ai, les mestres, disculpeu. Cada cop que anem a l'escola o la mare si ens diuen ah, doncs ha passat mala nit o no ha esmorzat, potser està cansat i no vol jugar o ha tingut un cap de setmana dolent. Doncs això. Després també treballem de manera conjunta amb el que és la Fundació Aret, que fan una tasca d'unes 2 hores al centre en les que inclouen la dinamització i ajudar els infants i a les mares també a passar el temps amb els nens i també van a buscar i a portar els infants a l'escola. Després, actualment al Departament de Mares hi ha 6 mares i 7 infants i... Perdoneu, eh? Vale. Les mares dintre del centre poden fer activitats tant de formació, lúdiques, com també treballar. I això ho fan sobretot quan no tenen els infants, ja sigui que els infants estan a l'escola o nosaltres els portem a la llar. I després també fan destinacions. És a dir, per exemple, reparteixen tot el que és la neteja del mòdul perquè elles puguin bueno, tenir un espai net i segur per als seus fills. Bueno, comptem també amb una cangur que sincerament ens està ajudant bastant. És una altra interna de confiança que bueno, ens ajuda a fer tasques i dinamitzacions sobretot per estimular els infants, ajudar-los a ensenyar-los límits i a crear un vincle sobretot també amb les mares que sí que estan al departament. I bueno, en principi... Una altra cosa també molt important és que treballem sobretot quan els infants van a fer 3 anys ja que han de sortir del centre. I moltes vegades no és perquè les mares no els hagin cuidat bé, sinó perquè el límit que ens posen és als 3 anys l'infant surt. Llavors és una cosa que hem de treballar prèviament per fer aquesta separació el menys dolorosa possible i que pugui ser més... Bueno, menys traumàtica. Sí, gràcies. Sí, digues. A veure, normalment el que es procura, jo agafo sempre la part institucional, és que aquesta separació no només sigui el mínim de traumàtica possible, sinó que, si és possible, no es doni aquesta separació. Us he fotut la pallissa abans amb la base 32 del Codi Ètic dels Professionals d'Execució Penal, però només he llegit la meitat. L'altra meitat diu que si hi ha un conflicte entre l'interès penitenciari de la mare i l'interès del menor, sempre ha de prevaldre l'interès del menor. És a dir, que no només la nostra pròpia deontologia professional ens porta cap aquí, sinó que tenim un Codi Ètic escrit que diu això.
És a dir, que es procura que la mare o pugui denunciar un 100.2, si és un tercer grau que sigui un 86.4, és a dir, que institucionalment, que per això no he volgut fer l'espoiler, perquè ja ens ha explicat molt bé ella, no? Però que es procura institucionalment atenent també al codi ètic. Eh? No és que ens inventem o que la nostra deontologia professional es digui ara anem en contra, no, no, tot el contrari, anem establint aquestes vies.